En uns moments de necessitat de ressorgiment, la cultura és un dels pilars de la societat. Inspirar-nos, tornar a somiar, connectar amb l'ànima, amb la font del que realment som. Donats els condicionants tan extraordinaris que afrontem, M'agrada ballar evoluciona per a poder ser útil a tots. És possible, mantenint les distàncies i mesures d'higiene i protecció, arribar a tots els gustos i sensibilitats? Sent realistes seria impossible, però sí que podem oferir una selecció musical del millor de tots els mons artístics, viatjant el temps a través de la música. Tenim un warm-up amb els DJ i productors del Pino Bros, rondalla per a tothom, ball de festa major, on gaudirem de tota la música popular, des de Sinatra fins a Justin Bieber. També podem allargar la festa amb la sessió dels del Pino Bros, amb els hits de tota la vida, les últimes tendències i els seus propis hits. Amb un equip Yamaha autoamplificat i llumetes cool podem servir de manera autosuficient la teva festa. Connectar amb tu és un privilegi. Ens veiem al teu municipi. M'agrada ballar, la música de la nostra vida.